Moltes gràcies, senyor Artur. Senyor president, me permet? Per quin article vol parlar? No. En aquest moment no li sé dir per quin article, però per una raó fàctica, extremadament important. És que ahir no té la raó, no té la paraula, senyor Pericà, jo ho sap molt. Señor presidente. La paraula pensura no, però la raó la té. Prec, escoltada la portaveu del grup parlamentari MIS, prec a la senyora Huertas ocupi l'escó 64 i la senyora Seijas ocupi l'escó 63. Por alusiones, señor presidente, y con el artículo 76. No té la paraula, senyora Seijas. Li torno a repetir. Prec a la senyora Huertas ocupi l'escó 64 i a la senyora Seijas ocupi l'escó 63. La señora Seijas no se va a mover de este escaño, señor presidente. Senyora Huertas i senyora Seijas, li faig la primera crida a l'ordre en funció de l'article 111. Li prec que ocupin l'escó 64 i l'escó 63. Per segona vegada li s'he demanat i l'he escrit a l'ordre per segona vegada. I li tenc que posar en coneixement que les he cridat per segona vegada. I en funció de l'article 111, si no fan cas, el cridaré a la tercera crida de l'ordre. I això és una aplicació de l'article 112. Li torna a demanar, senyora Huertas, ocupi l'escó 64, senyora Seijas, ocupi l'escó 63. Senyora presidenta del govern, quina vergonya el que han passat al principi d'aquest ple, presidenta. Jo crec que necessita una reflexió aquesta situació. Governar amb partits inestables que separaven en públic du a aquestes conseqüències. Hasta els seus líders nacionals ahir separaven els escons del Congrés. Lo qual governar amb gent inestable du situacions inestables. I aquest Parlament du inestable de dia 7 de novembre. I s'ha d'acabar amb això.